Bueno, bona tarda a tots. Comencem amb la segona xerrada del curs d'aquest 2021. Avui farà la xerrada la doctora Marfil, que és una de les cardiòlogues pediàtriques aquí a l'hospital, a l'Arnau, i també està treballant al CAP de la Bordeta. I, bueno, ella va fer el màster de Cardiologia Pediàtrica a Vall d'Hebron i dins del seu màster, doncs, el treball final de màster amb el que més va incidir, més recerca va fer, va ser un estudi d'electrocardiograma en els pacients amb miocarditis. Llavors, ella ens parlarà avui sobre aquest tema. Hola, pues, molt bona tarda a tots. Molt contenta d'estar aquí amb tots vosaltres. I, bueno, sí, així, jo parlaré avui dels canvis electrocardiogràfics que podem veure en els pacients pediàtrics que presenten miocarditis. Principalment he dividit la xerrada avui en tres blocs. La primera serà parlar una mica de les generalitats i fer un repàs de la miocarditis per ficar-nos una mica en context. I després pues, ens endinsarem en el món dels electros en aquests pacients i què esperem trobar o què és el més freqüent. I l'última part serà fer algun cas clínic així més interactiu per poder participar una mica tots. Bé, digui, la miocarditis és una malaltia inflamatòria del teixit miocardi que es produeix, pot ser per un procés infecciós, tòxic o una resposta autoimmunitària. Principalment sabem que les etiologies serà un virus patogen que produirà una infecció en aquest teixit miocàrdic i una inflamació. Depenent de com sigui aquesta inflamació, com respongui, pot ser una resposta aguda i es pot fer inclús una inflamació crònica, presentant clínica, que ja ho veurem, des de clínica molt lleu fins a clínica fulminant. La incidència, doncs sabem que és una patologia infradiagnosticada, precisament per això que hem comentat, perquè hi ha molts casos que passen de forma asimptomàtica o molt lleu. S'ha descrit, sobretot alguns estudis, un registre que té als Estats Units, dels hospitals més grans dels Estats Units, fa un recull com una incidència aproximada del 0,05%, i un estudi finlandès dels darrers anys va estimar una incidència en Europa de 2 de cada 100.000 pacients any, tot i sabent que tot això està infraestimat. Llavors, un darrer estudi va recollir unes 1.600 autòpsies de nens aquestes entre 10 dies i 16 anys, i era un estudi americà, i van veure que quan miraven l'infiltrat miocàrdic, fins a un 2% d'aquestes autòpsies hi havia signes de miocarditis, i augmentava fins quasi un 6% quan la causa era una mort sobtada. Inclús un 46% quan hi havia una miocardiopatia dilatada crònica que no s'havia filiat durant la infància. Bueno, els agents etiològics, doncs, històricament s'havia descrit els enterovirus, sobretot els coxsackies del serotip B, però des que se fan biòpsies endomiocàrdiques i s'estudia el genoma viral, doncs, es va veure que més freqüentment es presentava en parvovirus B19, virus herpes 6 i l'adenovirus. I el darrer any, doncs, cal nomenar, i jo crec que una mica lligat amb la xerrada de la setmana passada, doncs el Covid-19, i després veurem dos apunts també sobre això. Quina clínica presenten? Doncs una mica ho hem anat dient, no? Sobretot quan hem parlat de la incidència. Molts dels casos passaran de forma asimptomàtica o molt lleu. D'altres, dolors precordials, arrítmies, i pot anar fins a insuficiència cardíaca i xoc cardiogènic i inclús mort sobtada. I com ho podem diagnosticar? Bueno, hem dit que per definició hi ha un infiltrat en el teixit miocàrdic i per tant el gol estàndard serà una biòpsia endomiocàrdica, ja ho veurem, per descriure i definir aquest infiltrat inflamatori, però nosaltres des del nostre CAP o des d'urgències, quan tenim la sospita d'aquesta clínica doncs d'un nen que ens ho fa sospitar, què podem fer? Pues, inicialment, una analítica de sang, estudi d'enzims cardíacs i estudi d'aquestes PCR de virus cardiotròpics o serologies, aquests virus que hem comentat abans més freqüents en la seva etiologia. Què podem fer? Pues, un electro, no? Que és l'objectiu una mica de la xerrada i ho deixarem una mica pel segon bloc. Podem fer una radiografia de tòrax i veurem signes pues, molt inespecífics d'insuficiència cardíaca, sobretot. I en la línia d'aquestes proves no invasives, l'ecocardio ens donarà funció
ens donarà informació sobre si hi ha disfunció miocàrdica, molt important en aquests nens, també ens donarà el diagnòstic, i en els darrers anys la ressonància cardíaca cada vegada ha agafat més pes, i entre aquestes proves no invasives, i s'han descrit una sèrie de criteris, que se'n diuen criteris de Lake, que descriuen una mica, depenent de la seqüència, seqüència T1 o T2 amb contrast de Gadolini, pues és capaç de descriure si hi ha, quan hi ha aquests infiltrats a nivell del teixit endomiocàrdic, subepicàrdic, si hi ha hiperèmia, edema o inclús necrosis i fibrosis d'aquest teixit miocàrdic, i així també es pot fer el diagnòstic, sense precisar la biòpsia endomiocàrdica, no? Que és aquesta que hem dit que fins ara és el gold estàndard i ho continua sent. Per definició, la biòpsia es fa en el ventricle dret, i aquesta foto intenta mostrar, bueno, no es veu potser massa bé, però són com unes pincetes que fan com unes mossegadetes d'aquest teixit al ventricle dret. Llavors, el diagnòstic es fa per presència de més de 14 leucos en aquestes biòpsies i més de 7 linfos CD3 de cada... Sé que algú té el micro obert, si algú el vol apagar, plau. Merci. Però està clar que és una prova molt invasiva, que hem de portar el nen a la sala dinàmica. I perdó, hi ha algú que... Tothom que tingui els micros oberts, que els apagui, sisplau, perquè ens acople i no se sent bé. Vale, doncs continuem dintre de la biòpsia. Amb quins nens portarem a la sala d'hemodinàmica i farem aquesta prova? Doncs els nens que han presentat una clínica de xoc cardiogènic i estan en suport amb ECMO. I per què? Perquè són nens que dintre d'aquesta canulació d'ECMO també hauran d'anar a la sala d'hemodinàmica i per tant aprofitarem en el mateix acte per agafar aquest recull de biòpsies i poder fer el diagnòstic confirmatori. I en aquells nens que tenen més de 6 mesos, o aproximadament 6 mesos, i tenen una disfunció ventricular severa, o sigui una fracció d'ejecció de menys del 35% de forma persistent, o sigui tu tens aquesta disfunció i creus que l'etiologia és de causa una miocarditis, es tracta com a tal, i ara veurem amb què, no? Li dones gammaglobulines i el que convingui, i persisteix aquesta disfunció ventricular, cal filiar correctament aquest nen, no? Perquè pot tenir conseqüències a la llarga i, per tant, està indicat fer una biòpsia endomiocàrdica en aquests nens. Bueno, el tractament és una mica sol quatre pinzellades, tampoc es tracta d'endinsar-nos molt en aquest tractament, però sí que va molt en la línia de la setmana passada, també del CIMS pediàtric, no? Del context de Covid. I principalment el tractament serà de suport d'aquests nens, tractament inotròpic de la insuficiència cardíaca, del que precisin, gammaglobulines inespecífiques endovenoses. Llavors, quan es confirma que hi ha un infiltrat inflamatori, ja sigui per biòpsia o per resonància, és quan pauten els corticoides endovenosos. Llavors, quan tenen etiologia viral identificada, també es dona el tractament antiviral específic per a aquell agent etiològic. I com van aquests nens? Pues, bueno, els que presenten clínica, no? Que ja hem dit que hi ha un grup que ens els perdem, però els que presenten clínica, el 50% se recuperaran de forma completa, sense disfunció ventricular, vol dir. Un 20% evolucionaran a una miocardiopatia dilatada i un 20-30% o moriran o precisaran un trasplant cardíac. Vale, pues fins aquí el primer bloc, quatre pinzellades de la miocarditis i ara una mica... crec que és el més interessant de la xerrada i més divertit. Llavors, quins canvis podem trobar en aquests nens que tenen miocarditis? No? Què ens pot ajudar l'electro amb un nen que tenim urgències o al cap que ha vingut per febre o 3 o 4 dies previs quadre catarral i ara el veiem amb un xoc cardiogènic o una clínica que no ens acaba d'agradar? Què podem fer? Pues, en veritat, en la bibliografia no hi ha estudis pediàtrics exclusivament que defineixi els electros d'aquests nens, però hi ha molts en adults i alguns ara comencen a haver en pediàtrics i ara revisarem els més importants. Llavors, aquest és un estudi en adults però està molt ben fet i recull uns 186 pacients que es va confirmar la miocarditis amb una biòpsia endomiocàrdica i descriu una mica tot el que podem trobar en els electros, no? Principalment alteracions de la repolarització, en tenen uns adults com elevació de l'ST o descens de l'ST, on es té negatives, on es Q, en tenen unes Q
ones profundes de més d'un mil·límetre i voltatges baixos. També defineixen el QRS ample i diuen, cuidado, que quan hi ha un QRS ample, pues sembla que és un factor predictiu de que se morin més o que precisin més transplant cardíac. Llavors, els que tenen un QT llarg, per exemple, o un eix del QRS anormal, o fan batecs extrasistòlics d'origen ventricular, sembla que debuten amb una clínica de xoc cardiogènic o d'insuficiència cardíaca més severa. Llavors, en altre aquest estudi, sí que ja la N és més petita, però divideix també els pacients en tres grups, en els que no presenten alteracions de l'ST, i dintre d'aquests tornen a incloure, bueno, semblant a l'estudi previ, inclouen les zones Q i el QRS ample i també ho relacionen amb, un pitjor pronòstic, a diferència dels canvis de l'ST. Llavors, aquest tercer estudi és molt interessant, és recull també bastants pacients, 193 pacients amb miocarditis confirmada, i a part de descriure uns els canvis similars als altres anteriors estudis que hem comentat, pues també diu que és interessant que calculem l'angle QRST, que quan aquest, i ara veurem què és, que quan aquest fa més de 100 graus s'associa a més mortalitat en aquests pacients. I en què es basa l'angle QRST? Pues es basa en l'eix de despolarització, és a dir, l'eix del QRS, i l'eix de la repolarització, l'eix de la ona T, perquè tota la despolarització i la repolarització ventricular van en la mateixa direcció. Quan això no succeeix i tenim eixos molt diferents entre si, indica que hi ha una estabilitat elèctrica dintre d'aquest miocardi i que aquests evolucionaran pitjor, amb més mortalitat. Llavors, aquest és un review de diferents estudis que, de SIMS pediàtric i descriuen una mica els canvis electrocardiogràfics que troben els diferents estudis. Hi ha estudis amb més N, alguns més grans, alguns més petits, però anem una mica en la línia de lo que van dient els adults sense veure massa canvis. Diuen que el que troben més en els SIMS pediàtrics són allargaments del QT, alteracions del segment ST, inversió de la ona T i alguna arrítmia ventricular. I què diu aquest pediàtric del 2019? Pues aquest pediàtric fa una revisió de totes les miocarditis agudes i l'apartat d'electros, que és bastant escuet, però bueno, va una mica en la línia de tot el que anàvem comentant. No? Quines troballes més freqüents trobem? Pues arrítmies, taquicàrdies sinusals, alteracions de l'ST i de la ona T, voltatges baixos i ones Q i QRS ample, que també ho associen en els nens amb pitjor pronòstic, una mica en la línia de lo que deien els adults també. Una mica després d'aquesta revisió vam decidir fer un recull dels nens no catalans, una mica de com estaven aquests electros, i vam fer un recull dels nens que s'havien diagnosticat de miocarditis en el Vall d'Hebron entre abril del 2007 i gener del 2019. I aquests nens que presentaven clínica compatible i que s'havia confirmat el diagnòstic amb una biòpsia endomiocàrdica o una ressonància amb aquests criteris que hem comentat abans. I es van recollir 43 miocarditis en 42 pacients, un d'ells va fer una recidiva. I el que vam trobar en l'electro, pues, vam intentar associar pues, si tenien més disfunció ventricular, si la seva clínica la presentaven com a xoc cardiogènic, si havien necessitat ECMO o si s'havien mort o havien necessitat trasplant cardíac. Llavors, tots els electros que vam revisar, doncs, tots ens van semblar anòmals, tots tenien alguna alteració, i ara anirem veient una mica per anar exemplificant totes les troballes i així anem revisant. La més freqüent que vam trobar van ser alteracions de la repolarització, entenent-ho com a inversió de la ona T, on no hem de tenir una ona T negativa. Sabem que en D1, D2, D3 els nens sempre tenen on esté positives i ha de ser així per una repolarització adequada. I sabem que V1, V2, conforme ens anem fent més gran, això anirà canviant, però són negatives les ones T, i en V5, V6 han de ser sempre positives. Pues si ens fixem en aquest electro, que no sé si es veu superbé, però bueno, la idea que volia ensenyar-vos és que veiem que a D1 clarament són ones T negatives i a D2 també. I ojo a les precordials, que veiem V1, V2, on es té positives clarament,
i en V5, V6, on estan negatives. Clarament hi ha una inversió de la ona T, on hauria de ser positiva, és negativa, i per tant, s'etiqueta d'alteració en la repolarització. El segon en freqüència va ser el QRS ample, que ja hem vist que s'havia associat en els adults amb pitjor pronòstic, i sembla que en els nens també. I bueno, aquest és un dels electros, no? Que ja es veu, no? Que té un QRS quasi de 160 mil·lisegons, una molt ample, molt abigarrat. Aquest potser no és tan lleig, però bueno, quan veus continua sent 120, 140 mil·lisegons de QRS ample. L'altra cosa que vam trobar van ser voltatges baixos, i sembla que inicialment era això, no? Quan penses en miocarditis sembla que penses en voltatges baixos. Bueno, doncs el tercer en freqüència va ser aquest, i sobretot veiem en V5, V6, no? que el voltatge del QRS era similar a la ONP. També va trobar aquest angle QRST ample, no? Entenent aquest angle que hem dit, i ara així repassem una mica, que fos més de 100 graus considerant-ho patològic. Llavors, per exemple, en aquest electro, no? Si mirem l'eix del QRS, doncs en D1 és isodifàsic, en D2 és negatiu i en D3 és negatiu, i per tant l'eix tendiria a menys 90 graus, ¿vale? I quan mirem l'eix de la ona T, o la ona T aquí la veiem positiva, D1, a D2 positiva i a D3 positiva, per tant l'eix de la ona T tendeix a 60 graus, i per tant tenim menys 90, menys 60 de l'eix de la ona T, no? I això ens donaria uns 150 graus, i per tant estaríem en aquest cas que hem dit que és patològic, més de 100 graus. Si algú vol parar o vol mirar amb més detall l'electro, que m'ho diguis amb confiança. Llavors, continuant una mica les elevacions patològiques de l'ST, no? Que no estem tan habituats nosaltres a nivell pediàtric, potser més els adults, però també vam veure un grup de pacients que tenien aquesta elevació de l'ST, com veiem a D2, D3, sobretot principalment, no? V1, V2, la imatge especular en els anteriors. En menor freqüència vam trobar un QT perllongat en un 10%. Potser aquest electro, ara revisant uno, potser no és el més clarevident, però bueno, si contem que la T finalitza aquí, pues seria un QT corregit, que seria al voltant de 490 mil·lisegons i, per tant, patològic. I amb menys freqüència, però ja hem vist també que sembla que s'associaven a pitjor pronòstic, doncs la presència d'ones Q patològiques, no? Entenent ones Q que duren més de 0,03 segons, i sí que la profunditat va una mica en funció de l'edat, però més d'un mil·límetre en els adults ja es considera patològic, doncs aquí veiem ones Q profundes, no sé, a D1, a VL, V5 i V6. Llavors, això com ho vam relacionar? Què vol dir això? Pues tots els pacients que vam sospitar que es va confirmar una miocarditis, no? Perquè hi havia confirmació per biòpsia o per reso, pues van tenir anomalies en l'electro. És veritat que la nostra sèrie són 42 pacients i, per tant, un electro normal semblaria que ens pugui descartar una miocarditis en la nostra sèrie, però segurament és perquè la N que tenim és petita. Sembla que les ones Q patològiques i el QRS ample també es va associar amb una presentació clínica més greu, o sigui, nens que debutaven amb un xoc cardiogènic, que l'elevació de l'ST, tot i que és un electro que ens fa molt mal a la vista perquè no estem acostumats, no? I ens crida molt l'atenció, eren pacients que anaven amb un curs clínic més benigne, sobretot dolors precordials, i que l'ecocardio no mostrava massa disfunció ventricular en aquests casos, i el 100% es van recuperar. Llavors, els voltatges baixos, que és una cosa que sempre hem associat una mica amb la miocarditis, doncs no la vam associar amb pitjor pronòstic, ni es van morir més en aquest grup. I l'angle QRST, aquest que m'ha pres una mica arrel d'això, més de 100 graus, sí que es va associar amb un pitjor pronòstic, els nens necessitaven més ECMO i més transplant cardíac. I fins aquí una mica la segona part. No sé si ara teniu ganes, podem fer tres casos clínics que he portat, jo crec que com som diversos i crec que és difícil la participació entre tots, potser si voleu podem fer-ho a través del Kahoot. Llavors, heu de ficar el vostre buscador de Google o qualsevol buscador, no cal que us descarregueu cap app, Kahoot.it, fiqueu. I llavors, us demanarà un codi, i és aquest el codi que heu de ficar, 172-0597.
podeu ficar un nom en clau o el que vulgueu. No? Crec que potser és millor que us ensenyi el cas clínic i l'electro al PowerPoint, que així tindrem temps per veure-ho més gran, i després fico el Kahoot, perquè aquí el Kahoot es veu una mica més petit. El premi el pensarà la Venera. Jo vaig pensar que algú preguntaria pel premi. Esperem? Sí, que es va connectar gent. Ah, vale. Vale. Pues comencem, si voleu, el primer cas clínic. Llavors, el primer cas clínic és una nena de 9 anys que la porten a urgències per dolor toràcic, retroesternal i interescapular, explica, i diu que s'irradia una mica la mandíbula. La veritat és que té 9 anys i ho explica força bé, i diu que els 3 dies previs ha estat amb una mica de febrícula, malestar general. Com a antecedents personals, té una artritis idiopàtica juvenil o oligoarticular des dels 3 anys, que se l'ha fet un brot i no li ha donat més problemes. Llavors, quan la veiem nosaltres al CAP, a urgències, doncs té unes constants estables, ens sembla que el TEP està correcte, està conservat, i la veritat és que l'aspiració física no ens crida l'atenció, té uns trons rítmics, sense bufs i res més. Perdó. Llavors, com té aquest dolor precordial, i no sabem molt bé, no? La veritat és que ho explica força bé, les característiques ens criden bastant l'atenció, decidim fer-li una placa de tòrax, que la considerem bastant normal. I amb aquest dolor precordial, no, pues vam decidir fer-li un electrocardiograma. I aquest és el seu electro. Vale? Pues venga. Ara podrem votar ja 4 opcions i la que més us sembli. Aquí es veu més petitet, per això us ho he ensenyat abans. Hem de dir el que creiem que és. Hem de seleccionar el color que creiem que és. És un QRS ample, són ones Q-patològiques, hi ha una elevació de l'ST o hi ha voltatges baixos en cara lateral. Vale, molt bé, de fet superbé, quasi tothom ho ha acertat, elevació de l'ST. Vale, perfecte, pues, si voleu ho analitzem així pas per pas per fer una mica de repàs, doncs sembla, bueno, fent una lectura una mica sistemàtica, sembla que és un ritme sinusal, no? Veiem ones P positives que precedeixen tots els QRS, en D1, D2, D3 sobretot, precedeixen un QRS que és estretet i un PR que és bastant normal, no el veiem ni allargat ni curt. Un QRS que em sembla que té un eix al voltant de 60 graus, no? Perquè sembla positiu de 1, de 2, de 3. I com ha vist, no? I com us ha semblat a la majoria, pues heu vist que hi ha una elevació patològica de l'ST. No? Quan mirem la repolarització, doncs a D1, D2, clarament hi ha una elevació de l'ST. I a V4, V5 i V6 també hi ha una elevació de l'ST. No? I descens en V1, V2 com a imatge especular. Bueno, pues amb aquest electro, la veritat, pues ens vam espantar una mica i vam dir, bueno, pues fer-li una analítica, tot i que la nena recordo que estava molt bé clínicament, i vam fer una analítica que tot estava correcte, no ens va cridar massa res l'atenció, i vam decidir afegir-li uns enzims cardíacs i vam veure unes troponines molt elevades. I vam veure la nena també, que vam dir, bueno, pues esperem 4 o 5 hores i li tornem a repetir. I la veritat és que encara s'havien doblat. Bueno, va fer estudi PCR, que va ser negatiu, i vam dir, bueno, doncs fem-li un ecocardio, no? És una nena que té un dolor precordial,
una alteració de l'ST en un context infecciós, que no sigui una miocarditis, no? Si pot fer una ecocardio, que no hi havia disfunció ventricular, que ens va deixar bastant tranquils, però el diagnòstic que definim, no? És una... Ui, algun altre cop s'ha despistat amb el micro. Ja... Sí, no sé si algú pot revisar el micro. Que ho sentim una mica fort. Vale, perfecte, gràcies. Ah, no. Bueno, i aquí a la ressonància, no? Li vam fer una ressonància que ens va donar el diagnòstic confirmatori de miocarditis. Algú truca, eh? Bueno, estem aquí amb la reso. Llavors, què veiem amb aquesta reso? Pues la primera imatge, que és una seqüència T1, que és una captació tardana de gadolini, és a dir, que contrast de gadolini, i es veu la captació que es fa tardana, i es veu que aquí a l'epicardi pues es veu el que s'hauria de veure tot negre, que és tot això hauria de ser tot negre, com aquest supendocardi, i veiem aquí blanc, no? Una mica brillant, que ens indica que aquí hi hauria hiperèmia i edema. Igual que la imatge B, que és una seqüència T2 o estir, que també aquestes imatges més brillants pues, indicarien edema en aquest miocardi. La veritat és que l'evolució d'aquesta nena va ser molt bona i, de fet, confirma una mica el que havíem dit, no? Que els electros aquests que anaven amb alteracions de l'ST eren pacients que anaven força bé i la nena va estar en tot moment estable hemodinàmicament, no va necessitar cap tipus de suport i, de fet, el dia següent ja estaven de baixada aquests enzims cardíacs i l'electro s'havia normalitzat. Vale, doncs fins aquí el primer cas clínic. El segon cas clínic és un nen de 2 anys que el porten a urgències perquè el veuen molt xafat, molt hipoactiu, amb una debilitat generalitzada, i expliquen doncs, un quadre catarral, 2 setmanes prèvies, però com tants altres, no? A l'exploració és veritat que ens crida força l'atenció, amb un triangle amb un aspecte alterat, i quan l'ausculto, tot i que la circulació a simple vista ens sembla bé, bona perfusió i no té destret respiratori, i a l'auscultació ens crida l'atenció com un ritme de galop, no té bufs, i l'auscultació respiratòria és normal i té una hepatomegàlia de 2 centímetres. Amb tot això, amb aquesta exploració física, doncs decidim fer-li una analítica de sang, que la veritat és que tampoc ens crida massa res l'atenció, un hemograma bastant normal, una PCR baixeta... Llavors, amb tot aquest ritme de galop que havíem sentit i tot això, vam decidir fer-li una placa, que, bueno, la sonda en veritat és un artefacte. Però, bueno, és un nen que ens crida molt l'atenció en aquesta placa, una cardiomegàlia força important, no? I amb aquest ritme de galop i la cardiomegàlia, pues, decidim afegir unes troponines que ens tornen a sortir molt elevades. Llavors, decidim fer-li un electro. I aquest és l'electro, més ampliat. I podem fer un altre cop el Kahoot quan vulgueu. Som-hi? Doncs vinga. Va en cabeza planilla Karen, aquí por dentro, que no li he passat les preguntes, us prometo. Vale, què us sembla aquest electro? Us sembla que és un electro normal? Us sembla que és un QRS ample? Us sembla que hi ha una alteració de la repolarització? O semblen unes Q patològiques? És que sou molt petit aquí, no? Vale. Ha guanyat l'alteració de la repolarització. Molt bé, sembla que aquí hi ha una mica més de debat. La veritat era una mica més complicat, anem-ho a veure així a poc a poc. Bueno, comencem com abans, una mica de lectura sistemàtica per fer una revisió general. Sembla que és un ritme sinusal, no? Pes positives que precedeixen al QRS, un PR bastant normal, no? De 3 quadrets, davant d'un QRS que és estret i amb un eix d'aquest QRS que tendeix a 60, no? Quasi que és positiu en D1, D2 i D3. I quan anem a mirar la repolarització, no? Veiem
que a Déu sembla que les ones T són negatives, o si més no dubtoses, no? O isodifàsiques. A D2 és positiva, a D3 és positiva, i ojo quan anem a les precordials. A V1, V2 ens ha de cridar l'atenció, era un nen de 2 anys. Un nen amb 2 anys sempre V1, V2 tindrà T's negatives. Però vigileu perquè el més destacable i que ens dona el diagnòstic d'alteració de la repolarització és quan mirem V4, V5 i V6. V4 és isodifàsic, que vale, ho podem acceptar, però V5 clarament són negatives i V6 són negatives. Mai V5 i V6 tindrem unes T negatives. Sempre serà patològic i, per tant, aquí hi ha una alteració de la repolarització. Aquest nen, amb aquesta clínica, no? Recordem, nen hipoactiu, 2 anys, ritme de galop, cardiomegàlia, i aquest electro es va decidir fer un ecocardio. És una imatge estàtica, però aquí això que es veu gran és el ventricle esquerre, això és l'aurícula esquerra, al costat té una aurícula dreta i el ventricle dret. Aquí hi ha una dilatació important del ventricle esquerre i quan li fan una fracció d'ejecció hi ha una disfunció molt severa d'aquest ventricle esquerre. Llavors, en aquest context de disfunció ventricular amb una fracció d'ejecció de menor del 35%, entrava dins d'aquells criteris de nens per fer biòpsia endomiocàrdica, es va fer una biòpsia que va confirmar el diagnòstic de miocarditis i quan es va fer una PCR d'aquesta biòpsia li va sortir un parvovirus B19. Aquest nen es va començar tractament amb corticoides, gamma-globulines inicialment, es va confirmar l'infiltrat inflamatori, per tant, corticoides, i amb aquest parvovirus es va iniciar interferon beta i a poc va anar millorant la seva disfunció ventricular per ecocardiografia. I bé, i fins aquí el cas 2. I per últim, el cas 3. Doncs bé, és l'últim ja. És un lactant de 9 mesos que el porten a urgències per palidesa cutània, perquè el veuen així d'un color gris, mal perfós. Els pares expliquen inclús que s'ha ficat una mica blavet a casa, com una crisi de cianosis, que el veuen molt parat. Té 4 dies que l'havien consultat per febre amb un quadre catarral de via alta, el pare també estava constipat i en aquell moment tenia molt bon aspecte. Com a antecedents no destacava res d'antecedents perinatals. I quan l'explorem, doncs la veritat que és un nen que ens crida molt l'atenció perquè en el triangle d'avaluació pediàtrica sembla que té un xoc descompensat, és a dir, que està pàl·lid, està mal perfós, doncs polsos dèbils, una recapilarització enlentida, tot i que l'auscultació té ton rítmic sense bufs, no ens sembla que tingui cap megàlia i té una fontanela normotensa, tot i que el veiem doncs, bastant hipoactiu. No? I amb aquest context, febre 3 dies i aquesta hipoactivitat, doncs vam fer una analítica, no? Volíem descartar inicialment potser la sepsis, no? Una mica és el que primer té al cap, tot i que ara parlem de miocarditis, i l'analítica la veritat és que, bueno, doncs tampoc no destaca una PCR massa elevada, és veritat, bueno, les unitats nostres serien 6, però una PCR de 6 doncs és baixeta, discreta elevació de les transaminases, però res més, ions B, hemograma molt normal, sense leucocitosis. Llavors, decidim fer-li una placa de tòrax amb aquest nen, no? Havia estat constipat, el pare també, febre 4 dies, doncs que no tingui una pneumònia. Bueno, fem una radiografia i a la radiografia doncs veiem una cardiomegàlia molt important, no? Bueno, aquí hi ha una pista de com va acabar el nen, no? Que tu, pobre, tot això. Bueno, llavors, la cosa és que tenim aquest nen que té aquesta cardiomegàlia, que aquesta febre una mica que no hem etiquetat, no? Sense reactants massa elevats, i decidim fer-li un electrocardiograma. I aquest és l'electro. Pues fem cajut. Tongo. Prometo que no sabien els casos. Vale, i aquest és l'electro. Què ens sembla? És un QRS ample, hi ha una elevació de l'ST, hi ha voltatges baixos o hi ha unes Q patològiques? Thank you.
Vale, superbé. Molt bé, la majoria ha votat que és un QRS ample. Ah, ara surt el pòdium. I ara mirem la Lídia en tercer lugar. Belén. I aquí la Marina. Marina, molt bé, Marina. La bordeta s'ha venit abajo. Bueno, pues mirem una mica l'electro. Bueno, que la majoria heu acertat, o sigui que superbé. I si tornem a fer una mica de la revisió, pues tornem a començar un altre cop. Potser és una mica pesat, però bueno, perquè quedi una mica clara la lectura sistemàtica. Ritme sinusal, no? Ones P positives davant de cada QRS, amb un PR que no ens sembla llarg, no? De fet, són 3 quadrets, o sigui, 120, normal. I davant d'un QRS que ens crida molt l'atenció, no? És un QRS molt, molt lleig. Si més no, no sabem què podem dir, però és un QRS lleig. Llavors, quan mirem aquest QRS, sobretot aquí a les precordials, potser és on es veu més, i contem els quadrets que ocupa aquest QRS, pues que quasi ocupa 4, no? O sigui, que tenim un QRS de 160 mil·lisegons, o sigui, un QRS ample per definició, qualsevol nen va en funció de l'edat, però més de 80 mil·lisegons ja es considera patològic, o sigui que és molt patològic, amb una, sense, en principi, massa canvis en la repolarització. Amb aquest electro tan lleig es van decidir afegir uns marcadors cardíacs, uns ritmes cardíacs que ens tornen a sortir molt elevats i ens fica una mica més nerviós. Context d'aquest nen febril, disfunció ventricular, una fracció d'ejecció del 40%. És un nen que ja havia vingut amb un xoc descompensat, recordem, a urgències, i que necessita suport inotròpic, necessita que l'intubem i iniciem gammaglobulines amb aquesta sospita de miocarditis i decidim trasllat a centre de tercer nivell. Bueno, previ li tretem ocultius i PCRs que en aquell moment no teníem. I quan arribi a l'UCI pediàtrica, i mira, gràcies a Déu que ja no està bé al nostre centre, doncs va fer això, no? Llavors, aquí no hi ha cajut, però bueno, era perquè és del mateix nen, és cert que és el mateix nen, i així veiem un altre electro, i veiem, no?, el que és una taquicàrdia ventricular, no? QRSs amples. Això va passar a l'UCI pediàtrica, i va fer una parada cardiorrespiratòria, que va necessitar RCP 8 minuts, una dosi d'adrenalina i una dosi d'amiodarona. Això va recuperar, però va sortir del paro amb gran necessitat de suport inotròpic i va entrar amb ECMO. I una mica el que us volia ensenyar d'aquesta foto, que és aquest nen, és que us he dit que tots els nens que anaven que necessitaven ECMO anaven a la sala d'hemodinàmica, i algú dirà per què, perquè les canulacions de la ECMO es poden fer a la UCI o a quiròfan. I és perquè quan se fica la ECMO, se fica aquest estent interauricular, això són les aurícules, aquí hi ha l'aurícula esquerra i aquí l'aurícula dreta, i aquest estent que obre una mica i fa una FIA serveix per ajudar a la cànula de succió de la ECMO a tot aquest retorn venós que arriba a les aurícules, poder-lo succionar millor i enviar-lo a l'oxigenador de la ECMO i buidar millor aquesta aurícula esquerra i evitar i descansar, fer descansar aquest ventricle esquerre perquè es pugui recuperar i no tingui que ejectar res de res. Per tant, aquest nen que va necessitar ECMO, que li van ficar aquest estent interauricular, en la sala d'hemodinàmica es van recollir biòpsies, com hem dit, es fan el mateix acte, que va confirmar una miocarditis amb PCR positiva per parvovirus B19. I com va anar aquest nen? Pues va necessitar 15 dies d'ECMO, va necessitar miodarona durant 5 setmanes, es va ficar el tractament de la miocarditis, com dic, gammaglobulines, corticoides i interferon beta per aquest parvo, i es va fer una recuperació d'aquesta fracció d'ejecció als 6 mesos de l'ingrés. I fins aquí tot el... Alguna pregunta o algun comentari? Una altra escapada de pediatres de... Tens una paleta. Ah, vale. Ah, jo no tinc massa referència, no? On surt tu?
Potser aquí, si no, ara, si no pugem això. Així? Ah, que es pot pujar això. Així millor? És que jo no me veig, no veig la referència meva. Ah, vale. No sé si algú té alguna pregunta o vol comentar alguna cosa. Sí, és veritat que tot aquest recull era fins... No hi ha recull d'aquest any. Aquest any segurament haguéssim recollit més Covid. I, bueno, ara també s'obre, no?, amb aquest CIMS pediàtric i tot el que vam comentar la setmana passada. Pues segurament veurem molts electros, bueno, més electros, i de, no, pel protocol al CIMS pediàtric s'ha de fer un electro, i una mica també va en la línia de totes aquestes troballes que hem descrit anteriorment, que eren per altres etiologies, però que les reviews que hi ha de Covid de CIMS pediàtric fan les mateixes descripcions una mica de les troballes electrocardiogràfiques que les prèvies que ja coneixíem. Pues principalment perquè depèn de la clínica, de com estigui el pacient. En principi, la majoria, per protocol, no s'antiagreguen ni s'anticoagulen a ningú. És veritat que ara amb el CIMS pediàtric hi ha aquesta nova entitat i també va amb alteració de les plaquetes i tot. Però en principi, a la miocarditis com a tal, amb aquesta inflamació miocàrdica, no s'ha vist que les troballes, que la inflamació aquesta del teixit endomiocàrdic precisi antiagregants o anticoagulants, perquè les coronàries, en principi, dels nostres pacients estan bé i no hi ha una afectació com ara que s'està descrivint, no? Tipus Kawasaki-like i tot això del CIMS pediàtric. Jo puc fer una pregunta, no sé si sé. Aquests CIMS pediàtrics que hem tingut, nosaltres no hem tingut cap cas de miocarditis, però molts sí que hem tingut fer cas i troponines una mica elevat. Tenies dels que has presentat. Però no sé el valor de les fecals i les troponines. Clar. En aquests nens, clar, estem parlant de Covid, suposo que també depèn una mica d'això, però... Segurament que hi ha un infiltrat inflamatori en aquest teixit endomiocàrdic en aquests nens. Ah, repeteixo. I mira, la Laura Minguell preguntava, no, que ara en tot aquest context de CIMS pediàtric que estem veient més nens, que tenen troponines elevades, però no hi ha alteracions electrocardiogràfiques i l'ecocardio que li hem fet als casos que hem tingut aquí ha sigut normal. Crec que un sí que hi havia una disfunció ventricular, un que vam derivar al Valle. Sí, sí, però bueno, és veritat que la majoria van amb tropos molt altes i electros i ecocardios normals, no? I és veritat que una mica les revisions que s'estan fent fins ara es creu, no? I també ho vam comentar amb Vall d'Hebron, amb el doctor Gran i tal. I és veritat que no estan fent a Vall d'Hebron, per exemple, ara, en tots aquests nens, tot i que tenen disfunció ventricular inicial, però si no en tenen, segur que no estan fent resonàncies cardíaques, perquè veuen que l'evolució és molt bona i que amb el tractament la disfunció ventricular que poden tenir inicial millora molt. Llavors, no estan fent proves diagnòstiques en aquests nens. Però segurament que tots aquests nens que tenen troponines elevades en aquest context de CIMS pediàtric, de síndrome multisistèmic inflamatori, doncs hi ha un infiltrat miocàrdic. És veritat que el Covid, no ho he comentat abans, però els miocardiòcits tenen molts receptors ECA2, que són una mica la porta d'entrada del Covid a intracel·lular al miocardiòcit, i que els miocardiòcits ho expressen amb molta freqüència en la seva superfície. I per tant, són cèl·lules diana molt d'aquest Covid i que hi ha un infiltrat inflamatori en aquests nens. A partir d'aquí, doncs, ja veurem com anirà evolucionant la cosa. Sí, m'agradaria fer una pregunta. Sí. Mira, no, soc Josep Maria Lara, soc un metge d'urgència generalista. Em sorprèn, o bueno, em sorprèn, no m'hauria de sorprendre, però sí que és cert que quan parlem de l'aixecament de l'ST, a més els exemples que ens has explicat, és molt localitzat, no? Vull dir, sempre és cara inferior, és a dir, localitza molt bé. Clar, la necessitat o bé el plantejament de fer un cateterisme, d'entrada el rebutgem, per què? Pregunto, és que no ho sé, em sorprèn.
cas clínic que no he posat per no liar més, que era un nen que debutava amb una miocarditis en pocs dies de vida i llavors no saps si hi ha una anomalia coronària amb aquest nen i no ho pots descartar si no fas una coronariografia. És ben cert que el que passa que en aquest cas, aquesta nena és una nena de 9 anys que clínicament està perfecta i que tens una alteració electrocardiogràfica que en poques hores millora. Si aquesta nena no millores en poques hores, te podries plantejar fer una coronariografia. El que passa és que en una nena de 9 anys és molt infreqüent que ens trobem plaques d'ateroma i no, alteracions coronàries com ens trobem en els adults. Però sí que pot ser més freqüentment alteracions anatòmiques d'aquestes coronàries, que el seu origen no surti d'on ha de sortir i que doni aquestes alteracions. Seria una nena que ja tindria aquestes alteracions prèvies. Sembla que és una cosa molt aguda, aquest dolor, i per tant es va esperar per fer la coronariografia. Però és veritat que altres casos de miocarditis s'han guanyat una coronariografia per les alteracions que presentaven en electro per poder confirmar que les seves coros eren normals i que no hi havia cap alteració anatòmica que podés explicar això que estaven veient a l'electro. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Pues moltes gràcies a tots. Pues molt bé, moltes gràcies a tots i pels comentaris i per escoltar-me. Fins la setmana que ve, em diu la Veguera, que us esperem a tots.